Rafa. Veuen l'alineació inicial que presenta avui Luis Fernández. Per posicions és aquesta, la porteria Manuel Echeverría. En defensa, la Cruz, Ferreira, Larrazábal i Lassa. Al mig camp, Roberto Ríos, Urrutia i Alquiza. Com a mitja punta, Julen Guerrero i els davanters, Joseba Echeverría i Ziganda. Té algunes baixes al conjunt basc de Luis Fernández, per la qual cosa el tècnic francès d'origen espanyol ha hagut de modificar els seus plans, introduir diverses variants. Aquests són els homes de la banqueta: el porter València amb el dorsal 1, amb el 14 José Mari, amb el 16 Nagore, 22 Javi González, que avui compleix anys, és el cumpleanys de Javi González, el seu aniversari, ja en té 24, i amb el dorsal 35, Jorge Pérez. Poden veure que també al Camp Nou hi ha alguns aficionats de l'Atlètic de Bilbao, i aquí a l'estadi es recorda Hristo Stoichkov. Quan veuen l'alineació del Futbol Club Barcelona, formada pels següents homes: a la porteria Gesp, en defensa Anderson. Avui destaca la presència d'Òscar a l'11 inicial. S'ha quedat fora per culpa de la sanció, una sanció deguda a l'acumulació de targes grogues, a Albert Ferrer. Tampoc ha pogut entrar Reisiger perquè està lesionat, i per tant el més probable és que Luis Enrique, un dels homes més polivalents de la plantilla, ocupi avui al lateral dret. Els suplents del Futbol Club Barcelona, que s'obren al costat de Luis Van Gaal: Busquets, Couto, Chiric, Amor i Pichi. Queden 5 minuts perquè comenci el partit. S'espera la sortida dels jugadors al terreny de joc fa uns instants. En aquests instants surten a la gespa del Camp Nou els jugadors de l'Atlètic de Bilbao, el club més antic de la primera divisió espanyola. Va ser fundat l'any 1898. El Futbol Club Barcelona és el club segon més antic de la Lliga Espanyola a primera divisió, és a dir, avui s'enfronten els dos conjunts més veterans de la màxima categoria del futbol a Espanya. També en els actes previs a l'inici del maig se li ha lliurat la insígnia d'or i brillants del club al maratonià Martín Fiz. Aquest és Víctor Alquiza, un dels jugadors al centre del camp de l'Atlètic de Bilbao. Joseba Echeverría parlava amb Josu Urrutia. La colònia de seguidors blanc i vermell s'aplaudeixen els seus, i aquest és el gest de Luis Fernández, l'entrenador de l'Atlètic de Bilbao, un tècnic molt especial. L'Atlètic porta dues victòries consecutives, amb la qual cosa ha recuperat les opcions de classificar-se per la UEFA, després de passar per una petita crisi de resultats. De totes maneres, el conjunt basc és l'equip que menys partits ha perdut, conjuntament amb el Barça, el Real Madrid i la Real Societat. Tan sols 6 derrotes en tot el campionat de Lliga. Sona l'himne del Futbol Club Barcelona, surten els jugadors blaugranes que avui formen l'11 inicial. El capità Luis Figo, un home decisiu en les últimes jornades, sense anar més lluny. La setmana passada va aconseguir el gol de la victòria a Valladolid. I Òscar, la gran novetat a l'11 titular del Futbol Club Barcelona.
Podem parlar d'uns tres quarts d'entrada. Hi ha una bona presència de públic a les graderies del Camp Nou. Ara els jugadors es faran la foto de rigor amb la Supercopa d'Europa. El primer títol aconseguit pel Barcelona en l'època Van Gaal. El Futbol Club Barcelona va derrotar, o millor dit, va aconseguir aquest títol continental imposant-se al Borussia de Dortmund en el global dels dos partits per 3-1. Quan Antonio Pizzi torna avui a la convocatòria, s'haurà d'entrada a la banqueta conjuntament amb Guillermo Amor. Luis Figo porta la Supercopa. I ara s'anuncia per la megafonia del Camp Nou que els jugadors blau i granes dediquen la Supercopa a l'afició barcelonista, als seguidors culers. Aquests actes previs, protocolaris, han endarrerit el començament del maig. Continuen fent exercicis d'escalfament als jugadors. Ara s'està fent el sorteig inicial. Veu el Lassa, Ferreira, Roberto Ríos. Aquí veuen la tripleta arbitral saludant els capitans dels dos equips, Guerrero i Figo. El col·legiat que avui té la responsabilitat de dirigir el partit és Arturo Dauden Ibáñez. Veiem Sonny Anderson, aquest és Sergi. Tot és a punt ja perquè comenci el partit. Farà el servei inicial al Futbol Club Barcelona, que jugarà a la dreta de les seves imatges, a l'esquerra l'Atlètic de Bilbao. Abans, però, es farà un minut de silenci en memòria del jugador del Futbol Club Barcelona, Josep Escolà. Impressionant el minut de silenci al Camp Nou. S'ha respectat del tot a la memòria de l'exjugador del Futbol Club Barcelona, Josep Escolà. Descansi en pau. És tot a punt perquè comenci el partit. Servirà el Futbol Club Barcelona davant la pilota Anderson i Figo. Ha començat el maig, 30a jornada del campionat de Lliga de Primera Divisió. Mou el Futbol Club Barcelona, Bojarde. La passada llarg cap a Sonny Anderson, corre el brasiler. Surt i Manuel Echeverría i atrapa l'esfèrica. Ha estat la primera aproximació del Futbol Club Barcelona davant la porteria rival. Josep Echeverría fa la paret amb Guerrero. Ha baixat Sergi, cau Sergi Barjuan, indica falta d'Auden Ibáñez. Es disculpa Josep Echeverría. Traurà la falta el mateix Sergi. Un
condueix l'esfèrica Celades. Ha deixat per Bojarde. Es confirma que Luis Enrique actua lateral dret. De nou la passada en profunditat de Winston Bojarde. No val l'acció. Estava en situació il·legal Sonny Anderson. Aquí veuen el fora de joc repetit. En efecte, el davanter brasiler estava més avançat que la línia defensiva de l'Atlètic. Miquel Àngel Nadal ha tocat de primera, Òscar. Celades, perseguit, ha d'endarrerir cap a Nadal. Rep Winston Bojarde. Pilota de nou pel conductor del joc barcelonista, Celades. Luis Enrique, en diagonal Luis Enrique, la passada cap a Sergi, fora de joc. Fora de joc de Sergi Barjuan. Ha començat el partit l'Atlètic de Bilbao, avançant la seva línia defensiva. Llàstima perquè un pèl abans no hauria estat fora de joc, però Luis Enrique ha trigat a l'hora de fer la passada. Giovanni, ha tocat Joseba Echeverría, pressionava Rivaldo, recupera la pilota Giovanni, de nou Rivaldo, encara Rivaldo no ha pogut continuar perquè li han fet falta. Farà la centrada Rivaldo. Espera la centrada Giovanni. També Bojarde penja la pilota a Rivaldo. Hi ha un rebuig de cap d'Alquiza. També ha saltat Guerrero. S'emporta la pilota a Òscar. Bojarde, la passada de Bojarde. Sonny Anderson, assisteix Luis Enrique, el xut de Luis Enrique i Manolo Echeverría. El porter de l'Atlètic de Bilbao acaba d'impedir el primer gol del partit. En el minut 3, el xut de Luis Enrique després de l'assistència magnífica de Sonny Anderson. Com ha posat la mà el porter basc. Primer servei de cantonada. L'ha servit Figo, el cop de cap de Giovanni, el travesser! Ha començat molt fort el Futbol Club Barcelona, que vol un gol ràpid. Luis Figo, penja la pilota Figo, el cop de cap de Giovanni, gol, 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 de partit. Bull al Camp Nou. Tornem a veure la repetició de la part final de la jugada, la centrada perfecta de Figo i el cop de cap de Giovanni, que ha fet arribar la pilota al fons de la xarxa. Ha estat el setè gol de Giovanni Silva en el present campionat de Lliga. Juga l'Atlètic de Bilbao. Estem a punt d'arribar al minut 5 de la primera part. Ja guanya el Barça per 1-0. Larrazábal. Guerrero no ha pogut controlar, però li ha entrat en falta Luis Enrique Martínez. Atenció, perquè s'ha pogut fer mal Julen Guerrero. El gran jugador de l'Atlètic de Bilbao no està tenint sort aquesta temporada amb les lesions. Mentre l'atenen els massagistes de l'Atlètic de Bilbao, veiem repetit una vegada més l'impecable cop de cap de Giovanni Silva. És
com va coix. Ha sortit la llitera motoritzada, mecànica del Camp Nou, per retirar Julen Guerrero. Tant de bo no tingui res greu el jugador basc. Novetat també en un altre dels partits de primera, ha marcat el Depor a Riazor. Depor 1, Saragossa 0. I atenció al llançament de la falta. Ha situat la tanca defensiva del Deni Báñez. Prova el xut Larrazábal. La pilota s'ha estavellat al cos d'Òscar. Pot sortir el contraatac al Futbol Club Barcelona. Rivaldo. La passada de Rivaldo cap a Sonny Anderson. També corre Luis Enrique. No estava en fora de joc Luis Enrique. Sí, hi havia posició antirreglamentària d'un altre atacant del Barcelona, però que no intervenia en l'acció. S'ha precipitat l'àrbitre assistent a l'hora d'aixecar la bandereta. Ara la falta és de Sergi sobre Joseba Echeverría. Continua jugant l'Atlètic de Bilbao amb 10 homes. És a punt de picar la falta a la Cruz. Juga la Cruz cap a la frontal de l'àrea. No ha pogut tocar la pilota Roberto Ríos. Luis Enrique ha evitat el fora de banda. Velades canvia de banda. La pilota directament fora. No hi ha hagut entesa entre Sergi i Rivaldo. Els dos s'han quedat a mig camí. I l'esfèrica s'ha acabat perdent fora del límit del rectangle de joc. La Cruz. Una nova falta de Sergi a Joseba Echeverría. Jugarà de nou al lateral dret de l'Atlètic de Bilbao, la Cruz. De nou ha buscat una passada al llarg. Ha tocat el Quiza. Pilota per Joseba Echeverría. La centrada de Joseba Echeverría cap al segon pal. Que és? Que ha jugat ràpidament amb la mà. Giovanni. Es fa una autopassada Giovanni Silva. Envia cap a Figo. Crits d'oler al Camp Nou. S'ho està passant pipa al públic blaugrana. Salades. L'entrada de Sergi. Ara sí, en situació legal. Fa la centrada Sergi. Ha rebutjat Ferreira. Giovanni, pot xutar Giovanni, encara Giovanni fa el xut, fora! Per sobre del travesser la rematada Giovanni. Per fi torna al terreny de joc Julen Guerrero. I aplaudeix el públic, reconeixent la categoria, la classe del jugador de Portugalete. Gritava Òscar al cercle central, ha deixat seguir el joc l'àrbitre. La pilota arriba cap a la banda esquerra. A la centrada l'Assa, Julen Guerrero ha posat el peu Nadal molt oportú. Autopassada amb barret de Giovanni. Figo deixa per Celades. Ha tocat Òscar, obrint a la banda. De nou Celades, tranquil·litza el joc. Winston Bojarde. Cap a l'últim defensor del Barcelona, Nadal. Hem superat el minut 10 d'aquesta primera part. Continua l'1-0. Celades. Buscava Figo. S'ha anticipat l'Assa. Però arriba Giovanni. Atenció, Giovanni. Sonny Anderson. Luis Figo. Que bé està tocant la pilota al Futbol Club Barcelona. Busca la centrada Luis Figo. A les mans d'Echeverría. Thank you.
posa al cap Bojarde. Ha tocat Urrutia. La passada de Guerrero la talla Luis Enrique. Celades. I torna Nadal. Bojarde cap a Celades. Sonny Anderson. Giovanni està sol Figo. Rep la pilota el portuguès. La centrada primera de Fiu cap al segon pal. Toca malament la Cruz, però pot resoldre la situació Ferreira. Quins problemes en defensa està tenint l'Atlètic de Bilbao. Giovanni prova una vaselina. Fora! Demana disculpes als seus companys Giovanni Silva perquè poder tenia millors opcions. De tota manera, el brasiler ha provat una vaselina que si hagués entrat hauria... Ha estat un gol magnífic. Un altre cop el toc suau de Giovanni, l'home més inspirat del Futbol Club Barcelona, l'autor de l'1-0. Atenció a l'atac de l'Atlètic. Ha rebutjat inicialment Nadal. Alquiza, Surgesp... I atrapa la pilota. Que bé se'n va Rivaldo. Ha fet un túnel al seu adversari sense tocar la pilota. Només amb la finta. Guerrero. Alquiza. Tracta de reaccionar l'Atlètic de Bilbao. Però el Barcelona contraatacant pot sentenciar. Òscar. Sergi. Ja s'ha col·locat la defensa... Blanc i vermella, arriba Celades. Rivaldo. La centrada de Rivaldo. La treu Pachi Ferreira. És out. Deixa Rivaldo finalment que sigui Sergi qui serveixi de banda. La passada Sergi buscava Sonny Anderson. De nou fora de banda. Rivaldo. Està envoltat de contraris. Ha tocat en puntada llarga Imanol Echeverria. Cop de cap de Bojarde. Sergi cap a Rivaldo. Posa el cap Rivaldo. Li torna Sonny Anderson. Atenció a Rivaldo. El xut d'Anderson. Gol, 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 gol. Sonny Anderson da Silva ha aprofitat una pilota solta a la frontal de l'àrea per engaltar un xut imparable. Li reclamen els jugadors de l'Atlètic de Bilbao a l'àrbitre un presumpte joc perillós anterior de Rivaldo, però Dauden Ibáñez ha donat validesa al gol. Tornem a veure l'acció. En aquest instant és quan aixeca força la cama Rivaldo en efecte. I amb l'esquerra, la rematada de Sonny Anderson da Silva s'ha colat dins la porteria d'Imanol Echeverría. Doncs és ja el novè gol a la Lliga d'Anderson. Avui... Estem veient possiblement el millor inici de partit de la temporada per part del Futbol Club Barcelona. Ha rebutjat Òscar, traurà de banda l'Atlètic de Bilbao. I veu en Josu Urrutia, l'organitzador del joc en l'equip basc. La Cruz, la passada cap a Joseba Echeverría, la parada amb el pit, Bojarde, li torna Sergi. Luis Enrique, cap a Figo.
El Hades. Bojarde. Deixa el Celades per Nadal. Òscar a Bojarde. Controla el partit amb comoditat al Futbol Club Barcelona. Rivaldo es decideix a atacar envoltat de contraris. Encara continuava Rivaldo. Era molt difícil el que tractava de fer Rivaldo Vítor Borba. Sergi s'incorpora a l'atac Òscar, però arriba abans Echeverría. Ha indicat falta d'Eudén Ibáñez sobre Roberto Ríos. Aquesta és l'anterior jugada de Rivaldo, per poc. No deixa enrere fins a 5 contraris. Larrazábal l'ha endarrerit per Imanol Echeverría. Ara rep la Cruz. Aquest és Luis Fernández. L'entrenador de l'Atlètic de Bilbao és dret dins la seva àrea tècnica. Giovanni. Endarrereix Celades. Toca de primera a Nadal. Bojarde cap a Sergi. Ha tocat Urrutia, no ha sortit la pilota. Falta de Celades a Joseba Echeverría. Minut 17 i mig de la primera part. El Barça guanya per 2-0. I aquesta és la repetició de la falta de Celades. Juga la Cruz. Ha tocat Rivaldo, pot recuperar el Futbol Club Barcelona. Hi ha hagut falta sobre Rivaldo, aplaudeix el públic, l'esforç del brasiler. Estan fent exercicis d'escalfament els quatre jugadors de camp suplents de l'Atlètic de Bilbao. Són Nagore, José Mari, Javi González i Jorge Pérez. És probable que Luis Fernández faci algun canvi. Per atenció, s'emporta la pilota Joseba Echeverría. L'assistència cap a Julen Guerrero. No val l'acció, ha aixecat la bandera. L'àrbitre assistent és fora de joc. A l'estadi Lluís Sitjar s'avança el Mallorca. De moment guanya per 1-0 al Celta. Aquí poden comprovar com era claríssim el fora de joc de Guerrero. Reisiger a la graderia seguint el partit. Ha perdut una bona oportunitat per ser titular avui l'holandès per culpa d'una lesió, ja que Ferrer està sancionat, però Michael Reisiger s'ha hagut de quedar fora de la convocatòria. Giovanni, Nadal, cap a Bojarde. Rivaldo. La passada de Rivaldo cap a Anderson. Pot controlar Sonny Anderson. No, s'emporta la pilota l'Atlètic de Bilbao. Endarrereix el Quiza, complicant-li la situació a Larrazábal. Ha tocat Figo fora de banda. Tranquil·litat a la banqueta del Futbol Club Barcelona. En Van Gaal, Van der Lem i el doctor Baños. Xiula d'Eudén Ibáñez. Falta favorable a l'Atlètic. Estem en el minut 20 del primer temps. 2-0 al marcador. Parlen Pizzi i Couto. Giovanni, es desmarca Sergi, rep la pilota Sergi Barjuan, davant de Sergi la Cruz, li pren la pilota el jugador basc, ha recuperat Bojarde, canvi de joc de Giovanni,
Però Figo no ha pogut evitar el fora de banda. Tot això aplaudeix el públic. El Camp Nou que finalment registra pràcticament un ple. No es pot dir que estigui al camp ple de gom a gom, però sí que ofereix una imatge magnífica. Aquí veuen com segueixen fent exercicis d'escalfament els suplents de l'Atlètic de Bilbao. L'Atlètic que, recordem, en el partit d'anada jugat a Sant Mamés va guanyar per 3-0. En la derrota més contundent del Futbol Club Barcelona. Té opció l'Atlètic. Corre Figanda. L'acompanya Guerrero, també Alquiza. I Joseba Echeverría. El xut d'Alquiza. Guerrero dins l'àrea. S'emporta la pilota Celades. L'ha entrat per darrere Julen Guerrero. És falta i, a més, Dauden Ibáñez li ensenya la targeta groga. Primera amonestació del partit. Ha arribat tard a la pilota Guerrero i ha fet la traveta a Celades. El col·legiat ha aplicat bé el reglament. Li ha ensenyat la cartolina groga a Julen Guerrero. Quan ataca Sergi, massa llarga l'autopassada, tallant Roberto Ríos. Com ha lluitat Anderson, ha pogut recuperar la pilota. És Rivaldo. Encara Rivaldo busca espai per fer la centrada. Finalment ha decidit jugar amb Sergi, recupera l'Atlètic de Bilbao. La passada de Joseba Echeverría cap a Figanda, s'oferia a Lassa. Ha deixat Miquel Lassa que la pilota surti per la banda perquè l'out afavoreix el conjunt de Luis Fernández. Ha tornat a sortir la pilota fora del límit del camp. En aquest cas el servei era favorable al Futbol Club Barcelona. Ferreira ha arriscat moltíssim Patxi Ferreira perquè era l'últim defensor i s'ha jugat un 1 contra 1 davant Anderson. Tracta de reaccionar l'Atlètic de Bilbao. Ha tingut una bona opció Julen Guerrero, però el seu xut fluix no ha suposat cap problema perquè és. Bojarde. Nadal. Giovanni. No arriba Òscar. S'ha creuat Patxi Ferreira. Urrutia. Urrutia cap a Lassa. És sol per l'eix. Julen Guerrero rep. Julen Guerrero la passada. Julen Guerrero molt forta. La intenció era enviar-li l'esfèrica a Joseba Echeverría, però no ha estat encertat Julen Guerrero. De nou pilota per l'Atlètic de Bilbao. El Barça sembla estar desconcertat. El xut de Joseba Echeverría creuat directament fora. Dóna la impressió que el Futbol Club Barcelona s'ha relaxat excessivament, perquè l'Atlètic està començant a tenir bones oportunitats. I el Barça ja fa estona que no s'acosta als dominis del porter de l'Atlètic i Manuel Echeverría. Estem en el 25 del primer temps, amb 2-0. Rivaldo. Sergi. Amagant Nadal. Bojarde. Rivaldo. Que bé, Rivaldo avança en diagonal. Continua el brasiler. Encara Rivaldo. Canvi de joc. Perfecte per Figo, però el portuguès ha vist com la pilota se li escapava i sortia per la banda. Aquí sigue.
Ja falta segons d'Auden Ibáñez. Tornem a veure l'acció individual de rival d'Ubitur, Borba Ferrera. Veu a l'estadística de faltes, ha fet 7 al Barça, 5 l'Atlètic de Bilbao. En acció Figanda. La passada Figanda endarrere i el xut de l'Assa, molt desviat per damunt de la porteria de Gesp. Ho ha provat el lateral esquerre de l'Atlètic de Bilbao, l'exjugador del Real Madrid, Mikel Lassa. Ha servit Gesp. Bon control de Sergi. Rivaldo. Bojarde. Sergi. Se'n va Figo, però finalment l'àrbitre assenyala falta del capità blaugrana. Ferreira. Ha endarrerit cap al seu porter. Juga amb els peus i Manuel Echeverría. S'anticipa Bojarde a l'altre Echeverría, Joseba, Òscar, fora de joc de Rivaldo. Segueix amb la línia defensiva força avançada l'Atlètic de Bilbao. Ha reestructurat, però, la posició dels seus defenses al camp Luis Fernández. Veiem com Roberto Ríos, que havia començat al mig camp, ara està actuant en una posició més endarrerida. Joseba Echeverría. Arriba Alquiza. De primera la passada de Víctor Alquiza, massa forta. És servei de porteria. Aquesta és la llotja d'autoritats. Veuen l'estadística de possessió de pilota favorable al Futbol Club Barcelona, 59% davant del 41% de l'Atlètic. Luis Enrique. Giovanni. De nou Luis Enrique. Lluitava Anderson, però el rebot afavoreix l'Atlètic de Bilbao. Recupera el Barcelona, no s'ha entès Sonny Anderson amb Giovanni, que li ha fet una passada quan aquest estava canviant la direcció de la seva cursa. Allunyat de primera i Manuel Echeverría. Cop de cap de Bojarde, però hi ha falta de l'holandès. Segons l'apreciació d'Arturo Dauden Ibáñez. Giovanni, que segueix provant malabarismes, si em permeten l'expressió. Juga ràpidament Gesp amb la mà. Giovanni amb terreny per davant. Figo. Encara Figo, l'acció individual del portuguès. En darrera instància ha posat la cama Roberto Ríos. Ha tornat a tenir opció Òscar. Com aplaudeix el públic. El Camp Nou està gaudint força amb el partit d'avui. Hem vist un resultat, una novetat en el marcador d'aquesta trentena jornada. S'ha avançat la Reial Societat a Anoeta. El conjunt basc guanya el Betis per 1-0. Aquí l'altre equip basc, l'Atlètic de Bilbao, perd per 2-0 amb el Futbol Club Barcelona. Ha fet falta Bojarde. Estem en el minut 30 i mig del primer temps.
penja la pilota Roberto Ríos. Ha refusat Luis Enrique. L'out és favorable al Futbol Club Barcelona. Molt a prop de la posició de Luis Fernández. Rivaldo, Celades, Sergi, juga Bojarde, ha rebut Nadal, Luis Enrique, Figo, de nou Luis Enrique, Bojarde, envia més endarrere per Gesp. A la banqueta segueix el joc Dragan Ciric. Rivaldo, atenció a l'oportunitat, la passada, Rivaldo cap a Anderson. També demanava la pilota Òscar. Giovanni ha posat la mà, Roberto Ríos. Ho ha vist l'àrbitre, ha indicat la falta. Però no sembla que tregui targeta. No, li ha perdonat Dauden Ibáñez la cartolina Roberto Ríos. La mà indiscutible. Ha servit ja la falta al Barça. Bojarde aixeca la pilota cap a Sergi. Encara pot centrar Sergi Barjoa, la pilota arran de gespa. Ha refusat Roberto Ríos. Disposa d'un servei de banda el Futbol Club Barcelona. El farà efectiu Sergi. Cap a Rivaldo. Ha forçat un nou fora de banda. Veuen Vítor Bahia, el porter portuguès del Barcelona, ja recuperat de la seva lesió. Però de moment sense l'oportunitat de tornar a la convocatòria de Luis Van Gaal. Ha tocat Gesp cap al seu compatriota Bojarde. De nou Gesp. Pressiona més amunt l'Atlètic de Bilbao. Rivaldo. Aquí és perillós el brasiler, encara Rivaldo, l'acompanya Anderson, ha jugat però d'esperó cap a Figo, la centrada, Figo, arriba Anderson, Òscar, no posa el peu correctament i la Cruz envia corna. Serà Rivaldo l'encarregat de servir des de la cantonada. Ha picat Rivaldo, es queda curt el seu llançament, però la pilota surt de nou a corna. Ha tocat Julen Guerrero. Aquesta és l'anterior oportunitat. Llàstima, però Òscar forçat, no ha arribat a rematar tal com pretenia. Ha jugat en curt Rivaldo, cap a Figo. De nou Rivaldo. S'apropa a l'àrea. Ha tallat Julen Guerrero. I un altre servei de cantonada. Torna a dominar clarament el Futbol Club Barcelona. A la recerca del tercer gol. Figo. Es queda curt el llançament, però torna a tocar la pilota Julen Guerrero. Torna a haver-hi corna. És el cinquè servei de cantonada, l'ha servit Figo, ha refusat Imanol Echeverría, el xut de lluny d'Òscar, ha impactat en el cap de Ferreira. No val l'acció perquè l'àrbitre assistent havia indicat fora de joc de Giovanni. S'ha pogut fer mal Patxi Ferreira perquè la rematada d'Òscar era fortíssima. Afortunadament, però, veiem com s'ha recuperat Ferreira.
novetat en el marcador al Sardinero. Molts gols en aquesta trentena jornada, partits que s'estan jugant des de les 5 de la tarda, el Camp Nou 2-0, Figo avança, el persegueix la Cruz, pot centrar Figo, la pilota cap a Òscar, és perillosa l'acció, el xut d'Òscar! L'ha refusat i Manol Echeverría, segueix lluitant Òscar García Junyent, però l'àrbitre li marca falta. No hi està d'acord el de Sabadell. Veiem l'acció repetida, ha volgut sorprendre el porter d'Atlètic per l'angle curt. I d'aquesta forma ha reaccionat el xiulet de Dauden Ibáñez. Deixa Roberto Ríos, es treu la pilota del damunt i Manol Echeverría. Guerrero, que ve defensant Nadal. Està a punt d'anar-se'n Òscar. Li ha fet una claríssima falta a la Cruz, s'apropa l'àrbitre, que li ensenyarà targeta. En efecte, targeta groga. La segona del partit, segona també per a un jugador de l'Atlètic de Bilbao. Tenen amb una estació Guerrero i ara la Cruz. Passada llarga de Nadal, buscant la punta dreta. Allà rep Figo. Continua Luis Figo, ara arriba Giovanni, el xut de Giovanni de primera, arriba Òscar! Entrava en el segon pal, però per poc no ha pogut connectar un xut. L'acció de Giovanni s'ha quedat a mig camí entre un xut i una centrada. I aquí veiem una anterior assistència, passada d'Esperó, de Rivaldo, i en plena cursa. És dificilíssim el que ha fet el brasiler. Velades ha perdut la pilota per l'entrada de Josu Rutia. Alquiza. La Cruz. Recupera el Futbol Club Barcelona. Òscar cap a Rivaldo. Atenció, perill, són 3 contra 3. La centrada de Rivaldo cap a Òscar. Deixada d'Òscar. No s'ha entès amb Figo, però ara aquí fa la passada Giovanni. S'ha acabat el perill, llàstima, perquè tenia una bona oportunitat Òscar García. Joseba Echeverría, Lassa, Ferreira. Deixa Ferreira a Figanda, Lassa amb Guerrero. Ha tallat Miquel Àngel Nadal, és out favorable a l'Atlètic de Bilbao. I aquí poden veure com abans han topat Anderson i Sergi. Una acció que demostra que els jugadors del Barça van a totes. Estan motivadíssims els homes de Luis Fangal, que no volen deixar escapar l'oportunitat de guanyar aquesta Lliga 1997-98. L'avantatge que ha aconseguit l'11 blaugrana sobre els seus perseguidors és notable. I no s'ha deixat passar l'oportunitat de ser el campió. El Futbol Club Barcelona no guanya la Lliga Espanyola des de la temporada 1993-94. L'última de l'època Cruyff. Deixa seguir el joc d'Eugeni Ibáñez. Va passar Giovanni cap a Sergi. Ha tallat la Cruz. Demanaven mans els jugadors del Barça. Deixa seguir el joc l'àrbitre. Alquiza. Joseba Echeverría. Tota l'estona damunt d'ell. El seu marcador Bojarde. La
La Cruz, Alquiza. Bueno, La Cruz, ha tallat Sergi. És fora de banda, minut 41 de la primera part. Guanya el Barça per 2-0 al Camp Nou. Estem veient que en efecte no hi havia mans de La Cruz en l'anterior jugada d'atac del Barça. Per tant, encert de l'àrbitre. Nadal, Figo. Encara Luis Figo, que ve la passada cap a Rivaldo, fora de joc. Força discutible, No, i està gens d'acord Gerard van der Lem, l'ajudant de Van Gaal, amb la decisió d'aquest home. Aquí no es pot apreciar bé del tot, però sembla que Rivaldo sortia en posició correcta quan Figo li feia la passada. Ha jugat Roberto Ríos, cop de cap de Giovanni. Controla Figo. Nadal. Sergi. Ha tocat Víctor Alquiza. Out favorable al Futbol Club Barcelona. Anderson, feia estona que no apareixia. La passada cap a Rivaldo. Demana la pilota a Òscar. Xuta Rivaldo. No ha sorprès Imanol Echeverría. S'ha enfadat en l'acció Òscar, que li estava demanant la passada quan el brasiler ha intentat un xut complicat. S'emporta l'esfèrica Lassa quan el públic demanava joc perillós. El xut de Guerrero s'ha estavellat en els peus de Bojarde. Deixa el Quiza per La Cruz. Guerrero endarrereix. Ferreira de primera. També de primera Lassa. És Larrazábal. Lassa. Acció individual de Mikel Lassa. Que ve el tall Celades. Luis Enrique cap a Anderson. Ha tocat Nadal perfectament. No tan bé Sergi. Que bé s'ha anticipat ara Bojarde. Luis Enrique. Giovanni, últims instants del primer temps. És a punt de complir-se en aquests moments el minut 44. Giovanni, Figo, Nadal cap a Bojarde, però Miquel Àngel Nadal, sembla que el Barça espera que finalitzi aquesta primera part. Alquiza ha enviat a Imanol Echeverría. Que despachi Ferreira. Larrazábal. Urrutia. La passada d'Urrutia cap a la punta esquerra. S'anticipa Luis Enrique a Larrazábal. Li guanya l'acció. S'emporta els aplaudiments l'asturià. Estem ja en temps d'afegit. Luis Enrique fent una frivolitat en una situació molt perillosa. Li està reclamant targeta per Larrazábal a l'àrbitre, però Dauden Ibáñez li diu que tranquil, que és falta i prou. Vegin com li ha quedat la mitja de la cama esquerra a Luis Enrique Martínez. Figo. El Mallorca fa el seu segon gol davant del Celta. La centrada de Figo cap al segon pal. Controla Rivaldo. Sergi.
Anderson, lluita Giovanni, no, s'emporta l'esfèrica en principi el Quiza, ha recuperat el mateix Giovanni Silva. Figo en disposició de centrar, fet un xoc, fora! Semblava que preparava una centrada Luis Figo, ha rematat directament a porteria i bona part del Camp Nou ha cantat gol perquè l'efecte òptic de la jugada donava la sensació que la pilota s'havia colat dins la porteria d'Imanol Etxeberria. En aquests instants, Arturo Dauden Ibáñez decreta la finalització del primer temps. Descans al Camp Nou, Futbol Club Barcelona 2, gols de Giovanni en el minut 4 i Anderson en el 13, Atlètic de Bilbao 0. Quina bona primera part ha fet el conjunt català que confirma el seu liderat de la Lliga Espanyola. De moment és tot, tornem en uns instants des d'aquí, des del Camp Nou, fins ara mateix. Quin és el jugador que s'ha quedat als bastidors? Estem fent una ullada als jugadors de l'Atlètic de Bilbao, especialment als homes de la davantera. Ziganda hi és, encara continua. També Joseba Etxeberria. Per tant, ha degut ser un home del centre del camp, el que s'ha quedat fora de l'equip. Torna ara al Futbol Club Barcelona, on no hi ha cap canvi. Doncs la substitució de l'Atlètic de Bilbao ha estat la de Lassa. És Mikel Lassa el jugador que s'ha quedat als vestidors, ha entrat en la seva substitució Jorge Pérez. Hem trigat a esbrinar-ho perquè Luis Fernández ha decidit retirar un migcampista defensiu i donar entrada a un davanter. Per tant, s'arrisca el tècnic gadità de Tarifa, l'exentrenador del Paris Saint-Germain. Tot és a punt perquè comenci la segona part. Farà la centrada l'Atlètic de Bilbao. Xiula Dauden Ibáñez, comença el segon temps al Camp Nou. Luis Figo. Atenció a la jugada personal del portuguès, la passada cap a Luis Enrique. Encara l'asturià, que ve obert la pilota Luis Enrique, cap a Rivaldo. Pot centrar Rivaldo, en efecte la centrada, el xut d'Anderson, gol, gol, gol! L'aplaudeix Guardiola. Els 35 segons d'aquesta segona part, Sonny Anderson ha marcat el 3-0. El segon gol del davanter brasiler en el partit d'avui. La centrada ha estat del seu compatriota Rivaldo i que bé s'ha avançat Anderson a Patxi Ferreira i ha batut i Imanol Etxeberria. També
Ho ha celebrat de valent Luis Fanjal. Doncs Sonny Anderson porta ja 10 gols en el campionat de Lliga 97-98. Atenció ara a l'atac de l'Atlètic de Bilbao. Julen Guerrero busca un xut. Encara Julen, ha tapat Bojarde. I l'àrbitre assenyala servei de porteria. Aquí veuen Jorge Pérez, l'home que ha substituït Mikel Lassa. I és una vegada més el tercer gol. No ha perdonat Sonny Anderson. I ha fet embogir el Camp Nou. Entre ells també Ruud Gesp. Aquest gol li ha de donar més tranquil·litat, si és que jo no la tenia tota al Futbol Club Barcelona. Bona atenció, s'emporta la pilota Jorge Pérez, ha recuperat Giovanni. Luis Figo té per davant a Rivaldo, estan fora de joc, que havia aguantat la pilota Luis Figo, també estava en posició antirreglamentària Òscar, que tot i això envia la pilota al fons de la xarxa. S'ha jugat la targeta groga, però Dauden Ibáñez prefereix fer-li una advertència verbal i no amonestar-lo. També hem pogut veure com escalfa per part del Futbol Club Barcelona Fernando Couto. Podria ser el primer canvi de Luis Fanjal. Bojarde xiula falta de l'holandès Arturo Dauden Ibáñez. Ha entrat amb els peus per endavant Winston Bojarde. Guillermo Amor contemplava el partit. En penja la pilota Guerrero. Ha rebutjat Bojarde. Envia Figo cap endavant. Posa el cap Larrazábal. Torna a tocar la pilota amb el cap Luis Figo. Recupera però l'Atlètic de Bilbao. Segueix ocupant el lateral dret Luis Enrique Martínez. Bona atenció, la pilota arriba a peus de Ziganda, la passada endarrere cap a Joseba Echeverría, és dins l'àrea i a perill, ha tallat Sergi que reclama falta, no ha pogut evitar el corna Winston Bojarde. Primer servei de cantonada de la segona part, primer de tot el partit favorable a l'Atlètic Club de Bilbao. No para de donar instruccions Luis Fernández, quan ara Gesp s'anticipa a la possible rematada de cap de Roberto Ríos. Anderson, cap endarrere Giovanni. Luis Enrique juga amb Bojarde. Sergi. Nadal. Ha deixat passar Rivaldo. Rep Anderson. Giovanni. La passada amb l'esperó cap a Rivaldo. L'assistència de Rivaldo molt bona per Luis Figo. Perill a l'eix de l'atac. Òscar amagat. Figo pot xutar. Encara Luis Figo. El xut de Figo. S'ha estavellat en el cos d'Òscar. I l'àrbitre indica fora de joc. Quina llàstima, perquè la rematada de Luis Figo ha anat a impactar en les cames d'Òscar García Junyent, que de forma involuntària ha tallat la rematada del seu company. Ha picat ja la falta Imanol Echeverría. Urrutia, Ziganda, Joseba Echeverría,
La passada d'Urrutia torna als seus peus. El Quiza obre la banda. Per allà puja Aitor Larrazábal. Menja la pilota Larrazábal. L'avantatge per Gesp, que juga ràpidament amb la mà. Contraatac del Futbol Club Barcelona. El condueix Luis Figo. Ha vist molt bé la posició de Rivaldo. Controla amb el pit el brasiler. Celades. Bojarde cap a Sergi. De nou Winston Bojarde. Miquel Àngel Nadal. Bojarde. Sergi. Recupera l'Atlètic de Bilbao. Urrutia cap a Imanol Echeverria. Ha estat a punt de donar-li un ensurt Sonny Anderson. Ataca Joseba Echeverria. Com l'ha tapat Sergi Barjuan, que per dos cops ha impedit la jugada del jugador basc. Atenció a la passada cap a Sonny Anderson. Ha caigut Luis Figo, el capità del Barcelona. S'ha fet mal. Mentrestant continua el joc. Ara s'emporta la pilota al Quiza i esportivament l'envia fora del terreny de joc perquè pugui ser atès Luis Figo. Es queixa de la cuixa dreta. Però ja s'aixeca pel seu propi peu. El Barcelona li torna la possessió de la pilota a l'Atlètic de Bilbao. S'afegeix als exercicis d'escalfament Dragan Čirić. Puntada llarga d'Imanol Echeverria. Cop de cap defensiu de Nadal. Toca Giovanni cap a Rivaldo. Atenció a la cursa de Rivaldo. Ha arribat abans. Tenia avantatge Larrazábal. Pot recuperar Giovanni. Però ha perdut la pilota Giovanni Silva. Larrazábal. Ferreira. Tranquil·litza el joc l'Atlètic de Bilbao. Roberto Ríos. Bona anticipació de Bojarde. Retalla diferències al Celta de Vigo. A l'estadi Lluís Sitxar. Mallorca 2, Celta 1. Bojarde. Rivaldo. Ha perdut Rivaldo. Això permet l'atac de l'Atlètic de Bilbao. Jorge Pérez l'agafa. Luis Enrique ha vist la falta d'Auden Ibáñez. Ha picat Larrazábal. Ha refusat Bojarde. Corre Figo, però té tot l'avantatge a Ferreira. Ha fet la paret amb Aitor Larrazábal. Encara Patxi Ferreira. Falta de Sonny Anderson. Li ha donat un cop a la boca a Patxi Ferreira. Continua dret Luis Fernández. Amb un caramel a la boca. Serveix a banda Larrazábal. Atenció al contraatac del Futbol Club Barcelona. És Anderson. S'ofereix Rivaldo. Llàstima, endevinant la intenció. Al lateral dret de la defensa de l'Atlètic de Bilbao. La Cruz. Impedint que la passada de Sonny Anderson arribés als peus de Rivaldo, que estava sol. Ho prova Jorge Pérez. La centrada Jorge Pérez a les mans de Gest. Surt el Futbol Club Barcelona mitjançant Sergi. No
L'ha entès Rivaldo. Guerrero. Alquiza. De nou Julen Guerrero. Ha tallat Sergi Barjoan. Aquesta és la banqueta del Futbol Club Barcelona. Xiula falta a Arturo Dauden Ibáñez sobre Joseba Echeverría. S'incorpora la rematada Roberto Ríos. S'entrarà Julen Guerrero i atenció perquè el Celta empata a Lluís Sitjar. Mallorca 2, Celta 2. Acaba de remuntar un 2-0 el conjunt gallec. Pica la falta Julen Guerrero. Ha refusat Miquel Àngel Nadal, ha enviat la pilota a corna. Segon per l'Atlètic de Bilbao. Farà el servei de cantonada Julen Guerrero. Cap al primer pal. La pilota s'ha passejat davant la porteria de Rutgers. I ha acabat sortint fora de porta. Quina ocasió de l'Atlètic de Bilbao. La tornem a veure repetida. No ha pogut refusar Guerrero. Per sort, pel Futbol Club Barcelona no ha arribat la Cruz, que estava sol. Hem vist que ha arribat a tocar la pilota Sergi, però s'ha equivocat l'àrbitre i no ha donat corna. Bojarde. Nadal. Per Celades. És Jorge Pérez. Recupera el mateix Celades. Òscar. Falta de Víctor Alquiza. Deixa Òscar que sigui Miquel Àngel Nadal l'encarregat de picar la falta. Ho ha fet ja cap a Bojarde. Sergi. Celades. Giovanni. Figu estava demanant la pilota, ja la té als seus peus. Encara Figu, quina passada cap a Òscar, el xut de primera d'Òscar, fora! Massa creuada la rematada d'Òscar García amb el peu dret. Que bé l'havia vist Figu. I Òscar ha estat a punt de marcar el quart. L'estadística de llançaments a porta ho diu tot. Larrazábal. Nadal deixa amb el cap la pilota Gesp. També rep els aplaudiments del públic el jugador mallorquí. Hi ha falta sobre Rivaldo. Estem en el minut 15 de la segona part. El Camp Nou guanya el Barça per 3-0. Segon gol de la Reial Societat a l'estadi d'Anoeta. Perd el Betis per 2-0. Nadal. Celades. Luis Enrique. La passada Luis Enrique paca Rivaldo. No val la jugada, fora de joc del brasiler, ha trigat massa a fer
la passada, Luis Enrique Martínez. I en efecte, Rivaldo estava més avançat que la defensa blanca i vermella. Ara l'Atlètic busca una jugada d'atac. L'acció per la banda dreta és de la Cruz. Pot fer la centrada. Ha rebut Joseba Echeverría, però li pren la pilota Bojarde. Surt Celades. Atenció al contraatac del Futbol Club Barcelona. La passada cap a Òscar. No hi ha fora de joc d'Òscar. Sí, de Figo, posicional, però no d'Òscar. Que sortia del seu propi terreny. Urrutia. Joseba Echeverría. Fa l'1 contra 1 davant Bojarde. Entra dins l'àrea, cau Joseba Echeverría. Li reclama l'àrbitre, però Dauden Ibáñez decreta servei de porta. I aquí poden veure l'anterior fora de joc de Figo, però no d'Òscar, que és l'home que rep la pilota. Greu errada de l'àrbitre assistent. On veiem l'acció de Joseba Echeverría i el possible penal de Bojarde. És la primera acció conflictiva del partit. Bona atenció. Es preparen més canvis. L'Atlètic de Bilbao entra al terreny de joc amb el dorsal número 22, Javi González. S'ha retirat Urrutia i atenció a l'ovació que s'emporta Winston Bojarde, que deixa el terreny de joc amb molèsties. Ha entrat substituint-lo Fernando Couto. Ha fet un bon partit Winston Bojarde. L'holandès ha rebut el reconeixement de l'afició del Camp Nou. Figo, de nou fora de joc i de nou discutible. Es queixa el capità blaugrana de la decisió de l'àrbitre assistent que cobreix l'atac del Futbol Club Barcelona. Li demana més atenció Luis Figo. Marca el seu segon gol al Depor a Riazor. Deportivo 2, Saragossa 0. Sonny Anderson, enganxat ara a la banda esquerra. Ha aconseguit forçar una falta. El Valladolid s'avança al Sardinero. Racing 1, Valladolid 2. Luis Enrique. Gesp. Amb suspens li torna la pilota a Luis Enrique Martínez. Òscar de primera, Rivaldo, que ve obert cap a la banda. Allà controla Sergi. Demana la pilota Figo, rep Luis Figo. Per l'eix torna a entrar sol Òscar García, entrat dins l'àrea. Figo s'ha creuat la Cruz. Torna favorable al conjunt de Luis Ángel. El primer de la segona part, el sisè en el global del partit pel Futbol Club Barcelona. Farà el llançament Figo. Cap a la pilota Figo. Salta Anderson, ha arribat abans la Cruz. Luis Enrique. Òscar aguanta l'entrada del Quiza. Luis Enrique deixa per Sergi, aquest envia encara més endarrere cap a Gesp. Celades. Nadal, bona la triangulació. Albert Celades
Aguanta una empenta d'Alquiza. Pot ser corna. Quina lluita entre Albert Celades i no era Alquiza sinó Javi González. I al final corna. De nou disposat a fer el llançament des de la cantonada Luis Figo. La centrada de Figo, el cop de cap de Rivaldo, fora! El cop de cap creuat del brasiler s'ha perdut a l'esquerra de la porteria d'Imanol Echeverria. Juga Jorge Pérez, ha tallat a la banda Luis Enrique. Ha servit a banda Larrazábal. De nou out per l'Atlètic de Bilbao. Aquesta és la mirada de Josep Guardiola. El jugador blaugrana de Santpedor que continua recuperant-se de l'última lesió que l'ha afectat. Ha viatjat des de França on està fent la recuperació expressament per veure aquest partit i un cop acabi se'n tornarà cap al país francès per seguir el seu procés de recuperació que sembla força satisfactori. Tant de bo es confirmi aviat. Quina passada d'Anderson amb el pit. Corre Figo. Al final allunya el perill i Imanol Echeverria. Ja fora de banda favorable a l'Atlètic de Bilbao. Josep Echeverria ha enviat cap a la Cruz, que et penja la pilota, salta Guerrero, també Luis Enrique. Treu la pilota al Futbol Club Barcelona, Rivaldo. Encara Rivaldo. Pressionat per tres contraris, ja envia la pilota a Gesp. Però aquest no ha pogut evitar el corna. Era una sessió força compromesa. I tercer corna per l'Atlètic de Bilbao. Mentre Luis Fernández segueix donant instruccions des de l'àrea tècnica. Ha picat Guerrero. Pot sortir el Futbol Club Barcelona, Luis Enrique. Se li ha anticipat Jorge Pérez. La centrada d'Alquiza, la tocada Luis Figo i un altre cop corna. Ha llançat Guerrero. Allunyen el primer pal Figo. No hi ha hagut entesa entre Alquiza i Guerrero. Traurà a Daud Luis Enrique. Òscar. Celades. Sergi de primera. Rivaldo, autopassada de Rivaldo, falta de la Cruz, que ja té una targeta groga, però el Duny Ibáñez no li traurà la segona. Luis Enrique. Recupera l'Atlètic de Bilbao. Josep Echeverría. Jorge Pérez. De nou pilota pel Barça. Luis Enrique. Giovanni. Couto. Nadal cap a Rivaldo. De primera ha tocat el brasiler. Arriba abans Javi González que Sergi l'està agafant
el jugador català de les franqueses. Ha indicat falta d'Eudén Ibáñez. Picarà la falta a la Cruz. Ha jugat cap a Javi González. Demanen falta als jugadors de l'Atlètic de Bilbao. Continua l'atac visitant. Pilota cap a la frontal. Jorge Pérez. Arriba el Quiza. De nou Jorge Pérez. Pot provar el xut. Encara Jorge Pérez. Hi ha un rebot fora. La pilota ha sortit a corna. Després a l'acció d'aquest jove jugador format a Lezama. El refús de Nadal ha pogut complicar Gesp, però per sort pel Futbol Club Barcelona ha acabat sortint a corna. Atenció al contraatac del Futbol Club Barcelona. Ho ha impedit Larrazábal, molt atent. El Quiza cap a Jorge Pérez. Ha fet una autopassada, cau tot sol, no hi ha hagut falta, arriba Julen Guerrero, pot centrar Julen, no, hi ha corna. Ha tallat Nadal enviant la pilota per la ratlla de fons. Sisè corna, favorable a l'Atlètic de Bilbao. L'ha picat Guerrero, desvia lleugerament Gesp. I ara és de nou corna, però des de la cantonada contrària. Sortirà Dragan Čirić. Abans hi ha aquesta acció d'atac de l'Atlètic de Bilbao. Quin gol ha fallat Joseba Echeverría. Quin gol ha fallat l'Atlètic de Bilbao. No ha estat bona la sortida de Gesp. I vegin com a porta buida. Bé, tenint en compte que hi havia tres defensors del Barcelona, esclar. Ha enviat la pilota fora Joseba Echeverría. Rivaldo és l'home que deixa el terreny de joc. Saluda el públic. I entra Dragan Čirić. Vegin com els tècnics del Barcelona, Van Gaal i Van der Lem, han felicitat Rivaldo Vítor Borba, que avui no ha marcat cap gol, però que ha estat decisiu en moltes de les jugades del Futbol Club Barcelona. Com sempre que entra Čirić, Figu s'ha col·locat ara per la banda esquerra i el iugoslau actua per la dreta. Qui farà un nou canvi serà l'Atlètic de Bilbao. Surt al terreny de joc amb el dorsal número 14, José Mari, exjugador del Futbol Club Barcelona. S'ha retirat Urrutia. Doncs ja ha fet els tres canvis Luis Fernández. Encara disposa d'un més Luis Van Gaal. I s'està escalfant Guillermo Amor. Quan hem entrat en l'últim quart d'hora de partit, minut 30 de la segona part, guanya el Barça per un contundent 3-0. El mateix resultat del partit de la primera volta, però a l'inversa. La centrada cap a Sonny Anderson i Manol Echeverría. Torna a avançar-se el Mallorca, el Lluís Sitjar. 3-2 davant del Celta.
lateral cap a Couto. El portuguès s'ha ubicat a l'eix de la defensa. I Nadal ha ocupat la posició de Bojarde, més cap a l'esquerra. José Mari. Ferreira. La primera a Larrazábal. Ha tocat Luis Enrique. La pilota arriba sense cap problema a la posició de Imanol Etxeberria. Puntada llarga del porter basc. Cop de cap de Luis Enrique. S'emporta l'esfèrica Julen Guerrero. Javi González, de nou Julen. Alquiza cap endarrere. Ferreira, anticipació de Luis Enrique. Atenció Luis Enrique, es marca Anderson, encara Luis Enrique. Ho ha volgut fer tot sol i ha acabat perdent la pilota. Redueix diferències el Saragossa a Riazor. Depor 2, Saragossa 1. Al Camp Nou juga Giovanni. Finalment xiula falta d'Eudén Ibáñez sobre Víctor Alquiza. Ha fet més faltes el Futbol Club Barcelona que l'Atlètic de Bilbao. 17 contra 13. Envia la Cruz. Ha tocat Nadal. Nadal cap a Couto. Ha pogut resoldre la situació el portuguès. Però la passada de Miquel Àngel Nadal s'havia quedat un pèl curta. Figo. Corre Òscar. Avantatge per Roberto Ríos. Puntada de Imanol Etxeberria. Fora de banda. Que afavoreix el Futbol Club Barcelona. Aquest és Javi González. Ambient distès a la banqueta barcelonista. Cau Figo, no hi ha falta segons l'àrbitre. Sí, fora de banda. Anderson. Li fa un tour a la Roberto Ríos. Quina acció d'Anderson. El xut d'Òscar. Gol, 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 gol del Barça al quart. Quina jugada de Sony Anderson. El davanter brasiler està fent el millor partit com a jugador del Futbol Club Barcelona. Ha pogut marcar Òscar García. Després de l'acció, que veuen repetida. Aquesta de Sony Anderson. Quin túnel a Roberto Ríos. És el cinquè gol d'Òscar García Junyent al campionat de Lliga. Minut 35, cap a 36 del segon temps. Victòria contundent del Futbol Club Barcelona. Ja van 4. S'avança el Tenerife a l'estadi Eliodoro Rodríguez López, en partit que està en el primer temps, ja que ha començat una hora més tard, a les 6, hora de la península, les 5, hora de les Illes Canàries. Tornem a veure
el quart gol del Barça. I com Òscar li ha agraït d'aquesta forma a Sonny Anderson la seva passada. Couto. Ha tocat Roberto Ríos. Es prepara ja Guillermo Amor per sortir al terreny de joc. Veuen l'estadística de possessió de pilota. Continua afavorint el Futbol Club Barcelona, que està tenint més estona la pilota en el seu poder. José Mari. Jorge Pérez. José Mari endarrereix cap a Patxi Ferreira. La Cruz. Javi González. Cau Javi González. I Sergi envia la pilota a corna. Vuiteja per l'Atlètic de Bilbao. I atenció, perquè ara Luis Van Gaal substitueix Sonny Anderson perquè rebi l'ovació del Camp Nou. Avui Sonny Anderson de Silva ha fet el seu millor partit com a jugador del Futbol Club Barcelona. No només pels dos gols, sinó també per l'actuació com a jugador d'equip. Diu l'àrbitre que el servei de banda és per l'Atlètic de Bilbao. Per aquest motiu xiulaven els aficionats culers. Larrazábal. Li ha tornat Jorge Pérez. Ferreira. Julen Guerrero cap a Jorge Pérez. No ha sortit la pilota. Chirich. Giovanni. Guillermo Amor. Amor cap a Luis Figo. Acció individual del portuguès. Encara Figo s'incorpora a l'atac. Amor pot controlar la pilota dins d'àrea. La centrada d'Amor cap a Òscar. Ha saltat en Imanol Echeverría. La pilota solta. Arriba Roberto Ríos. I finalment, Dauden Ibáñez decreta falta d'Òscar García. Li ha donat una puntada, creiem que involuntària, a Roberto Ríos. En efecte, intentava xutar Òscar i s'ha trobat amb el cos de Roberto Ríos, que momentàriament és fora del terreny de joc. Sergi. Figo. Out pel Barcelona. Mentrestant, segueixen atenent el genoll dret de Roberto Ríos, l'internacional espanyol. S'anticipa Larrazábal a Chirich. Envia una pilota cap a Jorge Pérez. Ha jugat molt bé Fernando Couto. Celades. Amor. Entra al terreny de joc Roberto Ríos, amb la qual cosa evita que hi hagi fora de joc. No ha estat massa llest el jugador de l'Atlètic. Figo fa la centrada. Arribava Giovanni. No ha pogut però rematar. Nadal ha tocat cap a Gesp. Couto. Nadal. Estem en els últims 5 minuts de partit.
Amor. Couto. Luis Enrique ha rebut Chirić. No ha pogut avançar el jugador iugoslau. L'oportunitat és per Joseba Echeverría. Falta. Obstrucció de Miquel Àngel Nadal. A la banqueta Anderson i Rivaldo han d'estar satisfets amb el seu treball. Pot provar el llançament Julen Guerrero. Sota els pals, que és el xut de Guerrero, ben dirigit, fora! Buscava l'escaire esquerre el llançament de Julen Guerrero López. La pilota ha sortit. Vegin molt a prop del travesser. Ha servit Gest. Ha posat al cap Roberto Ríos. La pilota es para pel Barcelona. Chirić. Avança en diagonal el jugador iugoslau. Encara Dragan Chirić. Entrenat per Giovanni. Canvi de joc de Giovanni, controla Figo. Atenció al canvi de ritme de Figo, la centrada, la desvia a corna Roberto Ríos. És el vuitè corna pel Futbol Club Barcelona. El pica Luis Figo, ha desviat i Manuel Echeverría, torna a centrar Luis Enrique, Giovanni ha tocat d'esquenes a porteria, no ha pogut dirigir bé l'esfèrica, aquesta ha sortit per la ratlla de fons. José Mari, Guerrero, ha tocat en curt Javi González. Li envia la pilota a la Cruz. Però s'ha anticipat Sergi. Tot i això va de Ruth Gesp. La passada cap a Joseba Echeverría. Jorge Pérez, fora! Quina ocasió de l'Atlètic de Bilbao. Ha pogut ser el 4-1. Veuen repetida l'errada de Rodolfo Gesp. La centrada de Javi González. La passada d'esquenes d'Echeverría i el xut fora de Jorge Pérez. Ha xiulat de Dani Báñez. Falta de Giovanni. Estem en temps d'afegit. Luis Enrique, l'entrada de Julen Guerrero, per sort no ha tingut conseqüències. Nadal, Figo, molts aficionats han deixat ja el Camp Nou. Quan s'emporta la pilota Joseba Echeverría, la recupera Amor. Toca Sergi cap a Luis Enrique. No, perdó, és Celades. Ara sí rep Luis Enrique més a la dreta. Couto. Celades. Nadal. Couto. Cap a Sergi. S'ofereix Figo, rep la pilota Figo, pot ser l'últim atac del Futbol Club Barcelona. Atenció Luis Figo, Luis Figo, Luis Figo, falta. David Oralquiza,
crida Imanol Echeverría, situant els seus companys. La pilota és força lluny, però Nadal podria provar el xut directe. També Celades és a prop de la pilota. Toca Celades, xuta Nadal i Imanol Echeverría. Portava bona direcció i també potència la rematada del mallorquí. Somriures a la banqueta blau i grana. El Barça acaba d'aconseguir una nova victòria, poder la més clara en el millor partit del Barça al Camp Nou. Futbol Club Barcelona 4, gols de Giovanni, 2 d'Anderson i l'últim d'Òscar. Atlètic de Bilbao 0. El Barça es posa provisionalment amb 10 punts d'avantatge sobre el segon classificat, el Real Madrid, que jugarà a partir de 8:15 al Santiago Bernabéu davant el Compostela. I sempre tenint en compte que al Barça li queda un partit pendent, el de l'estadi Benito Villamarín davant del Betis. Es retiren els jugadors. José Mari ha saludat els que van ser els seus companys en l'última temporada de Johan Cruyff. Tothom marxa ja del Camp Nou, on aquesta tarda s'ha vist probablement el millor partit de Lliga de la temporada. Especialment en el primer quart d'hora del primer